i que l'ombra, testimoni del meu vol, ja no hi sigui. I tu, qui ets? Ni un pare nostre vindrà a dir-me que en el meu llibre de capçalera no hi visc jo. Notes d'un pentagrama, versos d'una oca que pugen i baixen en les planes de ma vida. Tornar-me miratge, foc dansant alls al vent, desaparèixer avui com signe de l'aigua, enlairar-me fins a la immortalitat d'aquell majestuós orbe vell. I tot s'esdevé música, lliure de cap credo, lliure de cap creu, lliure de la ment amb hostatges sense veu. Moltes gràcies per tot. Autora Elisabet Mayol López, Catalunya, Espanya.